El grup parlamentari de PSM Iniciativa Verds Entesa que durem a terme tota una sèrie d'iniciatives legislatives en aquest període que iniciem a partir de dimarts que ve, del plenari de dimarts, en aquest període legislatiu, tota una sèrie d'iniciatives en relació a la defensa de l'educació, del model educatiu i també per qüestionar les retallades que s'estan plantejant per part del govern del Partit Popular. Tots coneixem el debat que hi va haver amb el tema d'educació, un debat de partir de la base que en aquest país, a les Illes Balears, l'educació té dificultats, estem amb uns índexs de fracàs escolar molt elevats, estem amb un índex també d'abandonament prematur d'estudis molt grans i tots van arribar a la conclusió de la importància de l'educació, de la importància de destinar recursos i de fer, amb el màxim de consens possible, una educació de futur. En canvi, el Partit Popular, les primeres passes que ha fet és rompre consensos que existien i començar a plantejar qüestions precisament no només rompent aquests consensos, sinó en contra de la pròpia comunitat educativa i que, a més, aquestes mesures que ha plantejat fins ara, sobretot dues, com sabeu, una és la introducció el qüestionament del model lingüístic educatiu, en la introducció del tema del castellà i rompent el decret de mínims que el propi Partit Popular havia aprovat en el seu moment, i l'altre l'increment de les hores lectives del professorat. Bé, aquestes dues mesures són dues mesures absolutament ideològiques, són dues mesures, sobretot la primera, que no abunden en la millora del sistema educatiu i que suposaran, a més, la pèrdua de tota una sèrie de llocs de feina d'interins i que, a més, qüestionen en aquest moment el fet d'aquest consens que sempre hi ha d'haver amb aquests temes. De fet, la pròpia comunitat educativa ja està dient que no serà la solució, que, al contrari, anirà en detriment de la qualitat del sistema educatiu aquesta.